EMAIA duplicarà a partir d'avui el volum d'aigües residuals tractades i regenerades a les instal·lacions de la depuradora EDAR 2 de Palma. La posada en funcionament del nou sistema de tractament addicional secundari suposarà que diàriament es puguin tractar 45.000 metres cúbics d'aigües residuals en lloc dels 20.000 que es tractaven fins ara. Dona servei a diferents espais urbans, com poden ser els jardins, com pot ser la neteja viària, com pot ser també regar els diferents golfs que estan a la nostra ciutat i, evidentment, també donar-li l'ús agrícola pertinent. Això ha estat possible gràcies a la remodelació i modernització de les instal·lacions, que ha costat 3 milions d'euros i s'inscriuen dins del compliment estricte de la normativa europea pel tractament d'aigües sense contaminar el medi. Aquest nou sistema de depuració d'aigües garanteix les necessitats del municipi palmesà. Tindrem inclús tercialitzada, per tant, aigua amb un tractament addicional en secundari, inclús aquelles aigües que en qualsevol moment punta ni siquiera se puguin aprofitar. Altres municipis, com Marratxí, Bunyola o en un futur proper, Esporles, es beneficiaran d'aquest servei.